El Museu del Joguet de Catalunya de Figueres, que està a punt d'inaugurar la segona planta, és el primer de les comarques de Girona que forma part de Propa Cultura. Aquest és un programa de lleure cultural inclusiu per a entitats socials. I en aquests moments som 93 equipaments culturals de Catalunya, a unes 25 ciutats, que estem oferint a través d'aquest portal, del portal apropacultura.cat, un portal web, doncs l'oferta d'espectacles, visites, tallers, activitats. Això sí, amb un preu simbòlic, entre 0 i 3 euros. Un preu per valorar la cultura, perquè pensem que és important, però simbòlic, perquè el que volem precisament és aquest esforç per part dels equipaments per afavorir aquest accés. L'alcaldessa Marta Felip ha explicat que alguns equipaments culturals de la ciutat ja estan adaptats per a persones amb sordesa. Crec que és una iniciativa que es comença aquí, però que des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament doncs hem d'anar incloent a tots els equipaments que tinguem a la ciutat. Nosaltres ja a Figueres tenim adaptat la catequística, tenim adaptat Caputxins, no tenim el Teatre Jardí, i Las Vegas farà algun sistema d'adaptació per públic amb sordesa. Pel que fa al Museu del Joguet, les entitats socials podran escollir entre la visita lliure, una visita guiada o un taller ofert en col·laboració amb la Fundació Altem. També presentem una activitat que és una activitat que forma part de la nostra programació habitual del museu, que és Fes el teu sabor de síndria, la qual fem en col·laboració amb la Fundació Altem, i és un taller que oferim aquest any per tercer any consecutiu i que ja us diem que té molt èxit. Des de la seva creació, ara fa 35 anys, el Museu del Joguet ha estat profundament compromès amb l'accés universal a la cultura amb diferents iniciatives.